Sessió plenària de l'Ajuntament d'Ulldecona. A TV1. El ple extraordinari convocat el dia d'avui. Primer voldríem fer, abans de passar l'aprovació de l'acte anterior, voldríem fer un reconeixement al senyor Joaquim Virgili Guàrdia pels serveis prestats com a arxiver municipal. Com tots sabeu, l'any passat ja es va jubilar i ha sigut una cosa que la volíem fer, però l'hem anat retrasant. Per tant, avui que conste el reconeixement del ple i l'agraïment del ple de l'Ajuntament d'Ulldecona per la tasca que ha fet Joaquim Virgili. També, al segon punt, també voldríem un reconeixement al Centre d'Estudis d'Ulldecona i al senyor Francesc Itat de Vericat i Dolors Serra Mateu per les tasques d'investigació de l'Arxiu Municipal que han permès la recuperació de les festes amb bous en ocasió de la festivitat de Sant Lluc. Per tant, també queda patent el reconeixement i l'agraïment al Centre d'Estudis i a Francesc Itat i a Dolors Serra per aquest treball que han fet. Per tant, només recordar-li a Virgili que la reunió que volíem fer de l'arxiu vam quedar que la farem pronta, ja t'avisarem quan féssim la propera comissió d'urbanisme. Per tant, sí, d'urbanisme, perquè serà quan estarem tots els portadors. Per tant, el que m'has demanat se portarà a terme. Dit això, rebreu ja el reconeixement per escrit i donem pas ja a l'aprovació, si escau, de l'acte de la sessió anterior. Hi ha alguna modificació o observació? Per tant, entenem que s'aprova per unanimitat.